Hi ha alguna intervenció? A veure, el Pla Local de Joventut és el document marc que actua com a eina per a fixar, generar i sistematitzar les polítiques de joventut d'un municipi. Cal treballar en base a uns criteris transversals i integrals per a poder donar resposta a tots els àmbits que conformen la vida dels joves. Considerant la gran importància que té l'aprovació del Pla Local de Joventut pel benefici de tot el jovent del nostre municipi, el nostre grup municipal vol remarcar. Primer, no haver tingut la possibilitat de debatre-ho en informativa per tal d'arribar a un consens i o afegir aportacions per part de la resta de grups municipals. Segon, l'Ajuntament no pot presentar un document d'aquesta envergadura amb tantes faltes d'ortografia i amb un redactat poc coherent. Tercer, el considerem un pla local bastant fluix i poc ambiciós en relació a les necessitats actuals del col·lectiu juvenil del nostre municipi. I per últim, passo a detallar els punts que considerem de major rellevància. Deixaré de banda l'anàlisi quantitativa, ja que són dades estadístiques, i em centraré en l'anàlisi qualitativa i actuacions que fa referència a la realitat juvenil del municipi. Cal remarcar que hi ha molts punts que es tornen a repetir de l'anterior pla local, que tampoc es troba penjat a la web de l'Ajuntament, com hauria de ser, ni cap memòria anual per a poder fer una valoració. Pel que fa a oci, lleure i esport, tot i que l'oci nocturn és una gran mancança en el nostre municipi, és un tema que s'ha de solucionar de manera coordinada i transversal entre les àrees de festa, turisme o promoció econòmica. Joventut hi pot tenir un paper actiu, però no de lideratge d'aquest tema. Pel que fa a habitatge, tenim pisos de protecció oficial per poder crear una bossa d'habitatge jove. Pel que fa a salut, hauríem de fugir de campanyes puntuals i pensar en una programació anual ben distribuïda amb objectius a assolir, problemàtiques a treballar i que englobin a totes les franges d'edat dels nostres joves. Per exemple, parlem de la campanya de salut per Carnaval, però ens descuidem que també tenim barraques i diversos concerts. Des d'Esquerra Republicana continuem pensant que els projectes han de ser a llarg termini i no només per una setmana. Aquí també voldria fer esmena que la salut és un tema transversal. Entenem que hem d'iniciar programes preventius, de foment d'hàbits saludables i informatius des de la infantesa. També trobem a faltar més dades referent al tabac, al consum de substàncies estimulants, trastorns de conducta alimentària, bulímia, anorèxia, angoixa davant els exàmens, violència de gènere, etc. Pel que fa a l'associacionisme, l'Ajuntament no pot crear cap associació. Pot fomentar l'associacionisme i saber conservar-lo. Potser falta suport per part de l'administració vers les associacions juvenils i en general. A la descripció del teixit associatiu, que és la pàgina 30, surten dues associacions juvenils, de les quals una és sociocultural i no pas juvenil. Pel que fa a la participació, punt més important a l'hora de presentar un pla local de joventut, no estan diferenciades per franja d'edat, es barregen coses com el carnaval o barraques, que no és de joventut sinó festes. I parla d'assemblea de joves que de moment no està prou desenvolupada. Pel que fa a cultura, totalment d'acord que el nostre municipi té unes instal·lacions municipals adequades per a desenvolupar activitats culturals juvenils, però torno a fer èmfasi a que l'Ajuntament no pot crear una entitat, pot crear estratègies culturals per adaptar-les al públic juvenil. Pel que fa a interculturalitat, cohesió social i equilibri territorial. En un municipi com a Roses, on tenim un alt percentatge de joves d'origen estranger, crec que s'hauria de tenir més cura a l'hora de parlar d'aquest tema. La paraula immigrants s'utilitza per a referir-se a un col·lectiu de majoria de joves, la majoria dels quals han nascut o viscut pràcticament tota la seva vida a Roses. D'on han immigrat? Cal fer servir les paraules adequades per evitar construir una realitat imprecisa o que puguin ofendre algú. Cal afavorir la convivència, promoure accions per evitar qualsevol discriminació xenòfoba, racista, sexista, homòfoba, etc. En el cas de l'homofòbia, per exemple, fa just un any, en aquest mateix ple, vam aprovar una moció que proposava diverses mesures i campanyes de prevenció per lluitar contra la discriminació cap a altres col·lectius LGTBI.
No es podria haver introduït en aquest pla una campanya al llarg d'aquests propers 4 anys per treballar aquest assumpte cabdal? Cal un servei de mediació professional o un educador de carrer, una persona que hagi estudiat per a fer front als conflictes juvenils que malauradament tenim actualment en el nostre municipi. A l'apartat de recursos humans no surten els horaris del CAR ni dels seus treballadors. Recursos funcionals, des de l'any 2010 la Secretaria General de Joventut va passar a ser Direcció General de Joventut. Recursos econòmics. A part de la gran despesa d'arrendament de l'edifici del CAR, que és de 26.300 euros, ja en els pressupostos vam dir que és ineficient llogar locals quan tenim equipaments municipals buits. Presentar unes despeses diverses de joventut per una quantitat de 34.000 euros i sense especificar ens sembla tenir una visió molt poc professional. Pel que fa a les conclusions de la diagnosi, és una còpia enganxa de l'anterior pla local. Com s'entén que l'índex d'atur juvenil sigui el mateix? Una pregunta, un percentatge no es calcula sobre un 100%? Aquí diu que l'índex d'atur juvenil entre 25 a 29 anys és d'un 157,8, si m'ho podeu explicar, sisplau. Finalment, dir que actualment els nostres joves necessiten formar-se per a fer front a les exigències de la nostra societat a nivell laboral, econòmic i social. La manca de treball pot generar una inestabilitat del col·lectiu juvenil donant com a conseqüència l'exili juvenil, situació que no podem permetre ni acceptar. Cal fixar objectius clars, una planificació més fonamentada i creure en un projecte comú a favor del nostre jovent. Si nosaltres, en representació d'Esquerra Republicana, defensem un model transformador, innovador i ple d'oportunitats pel nostre jovent, no podem votar a favor d'aquest pla local de joventut. Aquest document segueix prioritzant els mateixos programes i línies d'actuacions que l'anterior pla local. I veient els resultats obtinguts en aquests 4 anys, podem constatar que no han canviat ni millorat la vida dels nostres joves. Per tant, és un error tornar a redactar un pla que ens porta a desenvolupar unes polítiques juvenils continuistes, amb els mateixos programes que ja hem vist que no ens han portat a l'assoliment dels objectius plantejats. Des d'Esquerra Republicana apostem per un pla local de joventut molt més ambiciós, amb uns objectius i programes clars i coherents, amb una bona programació i planificació, en la qual es prioritzi la necessitat de veritat dels joves rossins. Creiem que s'ha de fer una aposta decidida, innovadora i transformadora pels temes que de veritat estan afectant els nostres joves. Per tant, hem de fer una aposta ferma i decidida per la formació de qualitat, la millora de l'ocupabilitat, la salut entesa de forma integral i la cohesió juvenil. Per això mateix demanem al govern deixar aquest pla local de joventut sobre la taula i millorar-lo entre tots, ja que tenim temps fins al 9 de setembre per a presentar-lo al portal EACAT, amb un decret d'alcaldia i aprovar-lo al ple de setembre. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha alguna altra intervenció? No puc menys que felicitar la companya d'Esquerra Republicana pel discurs que ha fet. La veritat és que està millorant molt. Jo, la veritat, com que era un tema d'urgència, honestament, no me l'he mirat en la intensitat i, per tant, em fa dubtar de l'aprovació. Espero el debat perquè crec que és d'interès de tots. Gràcies. Gràcies. Hi ha alguna altra intervenció? Sí? Bueno, nosaltres pensem que és evident que els nostres jovents estan una mica desubicats. És evident que concordo que hauríem d'aportar a cada grup les seves idees i millorar tot el que està passant a la nostra joventut, però tot i dit així, també hi ha que dir que l'aportació de visualitzar els objectius i les necessitats que aporta la nostra regidora també és molt positiu i hi ha que adoptar-ho així positivament. Però de totes formes creiem que és una bona idea que seguim, aportem i que mirem les necessitats entre tots. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, la veritat és que un cop analitzat també el pla,
Em remetré també a l'anàlisi qualitatiu, perquè el quantitatiu doncs, no deixen de ser xifres. Aquest anàlisi qualitatiu s'ha fet a través de les percepcions que tenen els joves. Suposo que aquella assemblea realitzada fa unes setmanes enrere al CAR, i també percepcions i propostes que el dinamitzador juvenil ha pogut anar captant dels diferents agents municipals. Això és una mica, doncs s'han extret aquestes dades. En quant a oci, lleure i esport, evidentment aquí els joves apunten que falta una zona d'oci nocturn, una cosa que també hi ha alguns grups aquí municipals que ja portaven el seu programa electoral i que Unió també portaven el seu programa electoral. També parlen de que no hi ha cap alberg de joventut. Els joves també troben a faltar espais oberts per practicar esports sense estar associat a cap club o entitat. Això també ho portàvem nosaltres també al nostre programa electoral, fer camps de futbol 7 i altres esplais oberts perquè la gent jove pugui practicar esports sense necessitat d'estar associat. També falta un espai per fer atletisme, també casualment ho portàvem al nostre programa electoral, crear una pista d'atletisme. Instal·lacions esportives municipals, les que ja són insuficients, i hi ha poc foment de les activitats nàutiques. O sigui, una mica són les debilitats que troben els joves i fan una sèrie de propostes. Entre les propostes que fan és potenciar l'oci nocturn, l'oci nocturn alternatiu, el circuit de bicis, crear grups de trail i running juvenils, creació de la pista d'atletisme, que ja he comentat abans, una pista de voleiplatja, etc. Llavors, d'aquest anàlisi qualitatiu que fan no només en quant a oci, lleure i esport, sinó que també fan en quant a altres punts importants com poden ser la feina, emancipació, etc. Feina, salut, associacionisme, etc. No entraré en el debat, que ja ha fet una bona discessió també la companya d'Esquerra Republicana. Sí que després hi ha un punt que són exactament les conclusions de la diagnosi que fa el pla de joventut i els objectius i actuacions a implementar. Entre aquests objectius i actuacions, per exemple, el tema d'oci, que és el punt que lleure i esport, que és el que he comentat, doncs es determina la implementació de la creació d'una programació d'oci nocturn alternatiu, festa d'estudiants de secundària, continuïtat del projecte del Nadal Jove, etc., creació d'un rocòdrom. Llavors jo em pregunto, hi ha objectius o actuacions que es tenen en compte en funció de les necessitats que han establert els joves, i en canvi hi ha alguns punts que es tenen en compte, altres que no, i per tant a mi m'agradarà saber quins criteris ha seguit l'àrea de joventut per implementar algunes d'aquestes de les propostes que fan els propis joves i descartar-ne d'altres. A part, m'afegeixo a el que ha comentat la companya, que s'hagués creat un debat una mica més ric i fluid entre tots els grups per poder aportar cada grup la seva visió, i crec que és un exercici necessari i que tampoc s'ha tingut en compte. I un tema que també coincideixo amb la companya, la Verònica, que aquí és creació d'un grup d'excursionista, creació d'un grup de trail running, creació de... Escolta'm, nosaltres no hem de crear caps grups, el que sí que hem de fomentar entre els joves la creació de grups, que els joves s'associen, però nosaltres no hem de crear cap tipus de grup. Res més. Gràcies. Anna? Bueno, després de l'examen espero poder contestar tot, però és impossible. A mi el que m'agradaria, bueno, primer de tot, quan dieu de ens hagués agradat el debat, la participació, encara estic esperant que molts de vosaltres vinguin a la primera assemblea jove que es va fer no fa unes setmanes, fa uns quants mesos, i que us vaig convidar personalment, i em sembla que poca gent d'aquí es va presentar en aquells 2 dies que es va fer aquella reunió. Tant a la de polítics, perquè éreu convocats de paraula meva personalment, em sembla que es van presentar els companys d'Esquerra i els nostres i els de la gent del poble i ningú més. Entenc que això era una mica participar, no? No? Bueno, doncs jo ho entenc així. Llavors tenim diferents conceptes. Segon, una mica per les últimes, després contestaré a la Vero, però parles dels criteris, doncs els criteris van sorgir uns quants dels criteris d'aquesta primera assemblea, tant de les valoracions i aportacions que van fer els companys com dels que van fer els joves. Hem agafat el que hem pogut, tenim reunions amb ells, parlem amb ells i sorgeixen d'aquí. Moltes de les línies de les que parlo. És que, clar, m'he apuntat tantes coses que no sé ja...
De totes maneres, responent a vosaltres, també a la companya Vero, està molt bé i accepto tot tipus de crítica i, evidentment, qualsevol cosa es pot millorar i ens sentarem i parlarem, però porto molts de mesos convidant-vos, primerament, a passar pel CAR i, segonament, a parlar precisament d'aquest pla local de joventut. Crec que no me podeu negar que us ho he dit moltes vegades. Me sap molt de greu que arribem al dia del ple, havent passat la informativa del dilluns passat, i arribem avui i encara me digueu que podríem haver debatut, que podríem haver participat. Ostres, doncs podríeu haver dit el dia del dilluns passat i haguéssim parat aquest pla, no haguéssim arribat avui, i potser en una setmana, com dius tu, que fins al dia 9 tenim temps, potser en una setmana haguéssim tingut temps de canviar allò que creies, no? Bueno, però ha passat una setmana, dic jo que podríem haver-nos trobat, que accepto totalment tot el que me digueu i que ho resoldrem i ens sentarem i parlarem, però em sap greu que hàgim arribat a això. Ho dic per tots els companys que acabeu de dir el que sigui. Un segon torn, sí? A veure, és veritat que nosaltres sí que vam anar a la reunió que es va fer fa 3 mesos, no? En aquella reunió ens van demanar idees, nosaltres les vam aportar. L'última informativa, com diu el meu company, va entrar la notificació 2 hores abans i jo he pres aquesta setmana per mirar-m'ho. Vull dir, és un pla que no té 2 folis, sinó que té bastants i t'ho has de mirar bé. Quan parles de la realitat juvenil, sí, s'havia de parlar amb els joves, però, aviam, aquesta assemblea s'està constituent ara, o sigui, no és molt representativa i ho dic amb tota la meva d'allò, vull dir, no vull ofendre a ningú. Es podria haver fomentat la participació juvenil d'una altra manera, enquesta pel Facebook, enquesta per les xarxes socials, anar com a punt d'informació als instituts, vull dir, entre altres coses, no? Jo crec que nosaltres en una setmana és el que he pogut mirar el pla local de joventut. Hauria sigut el millor i estem a temps, perquè si nosaltres hem de presentar aquest pla fins al dia 9, podem presentar un decret d'alcaldia i aprovar-lo en el proper ple i presentar un document com Déu mana, crec jo. Moltes gràcies. Hi ha un segon torn per algú? Sí. A veure, l'assemblea que es va fer amb els joves, jo entenc que és una assemblea on els joves participen, analitzen i fan propostes. Evidentment, nosaltres els polítics, al final, amb aquestes propostes, l'equip de govern, vosaltres, el que heu de fer és fer una miqueta aquest pla de juvenil, però jo trobo bastantes mancances en aquest pla, perquè hi ha propostes que no es tenen absolutament en compte, jo crec que són molt importants, i altres que no considero que siguin tan importants s'han tingut en compte, i per això preguntava quins criteris ha seguit, quins criteris ha seguit la teva àrea per aprovar el pla. No em sembla un pla viable des del punt de vista que pugui tenir un bon resultat, i jo crec que hi ha temes molt importants que, a més, incideixen els propis joves en aquesta assemblea i en els paràmetres que ells... I aquí l'àrea de joventut ha seguit un criteri que serà bo, evidentment, o serà el vostre criteri, però que des del meu punt de vista crec que és un criteri errat. Només això. Gràcies. Molt bé, si em deixes contestar. En tot cas, el criteri és completament tècnic, correspon a la realitat subjectiva i la informació. El dinamitzador juvenil ha estat l'encarregat de recollir les necessitats, les propostes i les millores dels diferents aspectes de la vida dels joves a través del punt d'informació juvenil als instituts i a les diferents entitats juvenils i culturals i tècnics i agents juvenils i aquests contactes que tenen contínuament. El pla local no especifica tot el que s'ha de tirar, sinó que marca unes línies en les quals nosaltres ens presentem per tenir uns diners i després aquests projectes es desenvolupen i es tiren endavant. Independentment del que la regidora digui, perquè seva serà la decisió. Però me sap greu, jo també m'he mirat el pla local de joventut i dius que, per exemple, quan parlem de la salut, posem campanya de salut. No, estem dient tenim unes debilitats, hi ha un índex alt de droga a la població, es comença a consumir drogues molt aviat, tenim fortaleses, la campanya de salut
un servei d'informació de salut al Cap de Roses, que fem xerrades de salut als centres educatius, que tenim un punt d'informació juvenil al CAL, com sempre. Això ho has obviat, només m'has dit una de les propostes, que era la campanya de salut juvenil, i així amb tots els punts. Entenc que has agafat un punt de cada actuació, però és molt més complet. També parla de la dinamització de les xarxes socials, de poder establir un canal de comunicació directa de l'informador juvenil en casos d'angoixa, d'homofòbia, etc. Està establert. Una altra cosa és que vosaltres el veieu incomplet, però em sembla que amb el que tu has manifestat semblava que quedava molt i molt coix, i jo crec que aquest no és el cas. En cada una de les aportacions que tu has fet, doncs al costat tenim debilitats, tenim fortaleses i tenim propostes. I també vull dir que hem de ser conscients del departament de la disponibilitat que tenim, no tant pressupostària, perquè aquest any es va demanar de pujar el seu pressupost i es va pujar precisament per tirar endavant un pla de joventut específic. Lo de l'oci nocturn, per exemple, que també has comentat, surt dels mateixos nois, i precisament la possibilitat que se'ls vol donar no és que tinguin un oci nocturn de bars i sortides i rauxes, sinó que sigui alternatiu a aquest tipus d'oci nocturn, i per tant jo crec que hi ha propostes que són engrescadores. En tot cas, si la regidora, i jo crec que benvinguts amb el tècnic, que al final és qui firma aquest pla de joventut també, o qui dona fe que és el pla de joventut que podrà i voldrà, i que creu que és bo també per Roses per tirar endavant, doncs els podem deixar sobre la taula, depèn del que digui la seva regidora. Si és així, senyor secretari, si el podríem presentar amb un decret d'alcaldia i ratificar-lo en el proper ple de setembre, o s'ha d'aprovar per ple? Però podem fer un decret a ratificar. Molt bé. Anna? Perdó, home, sí, evidentment, si no s'aprova, doncs ho haurem de fer així, no? Entenc que no hi haurà gaire consens. No ho sé, no demano les votacions, no les hem demanat abans. Només demano que si tenim o donem un recolzament al tècnic que l'ha presentat i que creiem nosaltres que és una bona proposta, ho presentem a votació. Home, evidentment per mi és una bona proposta, però entenc que si la resta de companys... Doncs si us sembla passarem a votació de la proposta del Pla Local de Joventut. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Vots en contra? Sis, empat. Segona votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Vot de qualitat a favor de la proposta.